Un veí d'Altafulla, Eduardo Manchón, ha donat tres peces de maquinària rural de principis del segle XX a l'Ajuntament. Destaquen sobretot una premsa antiga i un trepitjador de raïm. D'entrada sorprèn el bon estat de conservació, donat que han estat abandonades els últims 40 anys. L'Ajuntament els ha traslladat a l'edifici del costat, a l'antic hospital, on els guardaran fins que el consistori pugui rehabilitar l'edifici i convertir-lo en un centre d'interpretació de la Vila Closa. Quan s'arregli l'hospital, que hi haurà un centre d'interpretació de la Vila Closa, poder afegir aquestes peces arreglades i il·lustrades perquè es pugui gaudir i conèixer la història d'una part de la història d'Altafulla, que abans es treballava per fer vi i teníem els cups per guardar i tot, aquí a Altafulla, que tenim tradició de vi.